He tingut dos gossos que han estat maltractats. Un el vam adoptar al refugi Baix Camp i l'altre ens el vam trobar. Mons pares tenen una masia i durant un mes o així veien un gos abandonat i finalment el van aconseguir agafar i el van portar al veterinari, tenia sarna, un munt de malalties i tal. El vam tindre a una habitació perquè no ens passés res a nosaltres i va estar allí com 2 mesos i per baixar-lo a que fes les seves necessitats el baixaven uns pares amb una caixa perquè al principi estava molt prim i no pesava gens. I el portaven per aquí, per al jardí, i després al cap d'un temps ja el passejaven per al carrer. Al final ens el vam quedar quan ja estava recuperat i tot. I el Rufus tenia indicis de maltracte perquè tenia les dents superpetites, que creiem que és per mossegar una cadena, i tenia tota la pell amb ferides, les orelles trencades i té com una obsessió amb el menjar, que menja molt ràpid i molta quantitat. I estava molt prim, que això també és un tipus de maltracte, no cuidar la teva mascota. Jo crec que estava molt agraït amb com l'havíem cuidat i tot, però amb el gos anterior, el que vam acollir del refugi Baix Camp, sempre que ens veia al principi tenia molta por, feia pis, i a vegades quan alçàvem una miqueta la veu començava a tremolar moltíssim. I tornaria a prendre la decisió d'adoptar o acollir-ne un altre perquè crec que és una gran oportunitat de poder donar una vida millor a un animal que realment ho necessita.